Perquè en aquest país, en perdó de tots, som rucs. Perquè tenim un dels millors productes i ho hem de vendre fora perquè fora ningú no ens discuteix el preu ni la qualitat. Ha millorat molt, ha millorat molt. En els últims 10 anys ha millorat molt, però falta molt camí per recórrer. Falta oblidar moltes passions i falta que el mercat s'acostumi a que el principal és que a les bodegues, als restaurants, trobem el vi d'aquí i trobem després els vins de fora com a compensació i com a varietats diferents, però que ens acostumem a ser un país normal i a consumir un producte de proximitat.